Esta passada nit sí que hem notat l'ascens de les temperatures. Ha vingut acompanyat de vents de ponent, de mestral, que sobretot al nord de la comunitat s'han deixat sentir amb força, ratxes entre 50 i els 90 km per hora. Cap al centre i cap al sud ha estat més fluix, però no ha sigut obstacle perquè les temperatures també anaren pujant, perquè s'ha deixat sentir durant tota la nit i matinada. A les imatges del satèl·lit Meteosat, pocs núvols, apenes intervals de núvols mitjans alts a les zones del nord de la comunitat, on més fort està bufant el vent, i sol i molt bona visibilitat al centre i cap al sud. Temperatures mínimes, encara en aquelles zones on el vent no es deixa sentir tant, en punts del sud de la comarca de la plana d'Utiel-Requena, a les zones més interiors d'Alacant, les temperatures encara han quedat entre els 2 i els 4 graus per davall de zero. A la resta de la comunitat, destacar que al nord trobem temperatures prou més altes que els últims dies, han desaparegut les gelades de les zones del nord, centre de la plana d'Utiel-Requena, de la comarca de Serrans, del racó d'Ademús, i en punts de la costa, fins i tot a la Safor o en zones de la Marina, les temperatures no han baixat en tota la nit des 10 o dels 11 graus. Un dia que començava amb aquest vent de mestral, que durant tot el dia bufarà amb ratxes moderades fortes a l'extrem nord del territori, les temperatures mínimes han pujat i les màximes també pujaran lleugerament, 1 o 2 graus. Si ahir les temperatures més altes tocaven els 15 o 16 graus, avui tocaran els 16 o els 17 graus. Demà dissabte, situació meteorològica molt semblant. El vent en calmarà. Això pot fer que baixin les temperatures mínimes i que puguin ressentir-se també una miqueta les temperatures màximes. No obstant, tindrem temperatures semblants a les d'avui. I sembla que diumenge anem a tindre un dia marcat pels vents fluixos de ponent, seran més càlids i faran pujar les temperatures fins als 20 graus, tocaran els 20 graus o almenys s'aproparan molt a 20 graus en punts de la costa o a les comarques més centrals. I sembla que dilluns començaríem la setmana amb un oratge tranquil, estable, anticiclònic, amb vents de nou d'origen marítim que deixarien les temperatures lleugerament més baixes, i dimarts un dia amb xaloc, vents del sud-est a la costa, vents del llevant a l'interior, anunciant els ponents a partir de dimecres.